Què tal? Molt benvinguts a Tots som Europa. El Parlament Europeu ha creat una comissió especial sobre la Covid-19, una comissió que està formada per 38 membres, entre els quals hi ha la portaveu del Partit Popular a l'Eurocambra, la catalana Dolors Montserrat. Per parlar sobre aquest tema i d'altres temes ens acompanya avui al programa. Molt benvinguda, Dolors. Molt bon dia, molt benvinguda. Estic feliç d'estar aquí al Canal Franja amb tots vosaltres. Dolors, d'entrada, explica'ns una miqueta quins són els objectius d'aquesta comissió que s'ha creat. Bueno, com tots sabem, hem patit aquesta pandèmia del Covid, que tant l'hem patit en totes les famílies, tots els autònoms, l'economia, els sanitaris, i per tant, el que hem fet és crear aquesta comissió per veure quines són les lliçons apreses perquè mai més ens torni a passar que quan arribi una pandèmia no estiguem preparats. Per tant, aquesta comissió serveix per futures emergències sanitàries, pandèmies o epidèmies, estar preparats. Jo m'atreviria a dir-ho, doncs, que aquesta comissió pretén, no, sobretot amb tres paraules, ho descriuria, no? Analitzar, prendre nota d'allò que podíem haver millorat i executar per estar preparats per al futur. Esperem que no tinguem que patir una altra pandèmia, però estar preparats pel futur, doncs, amb noves emergències sanitàries que puguem patir. Ja s'ha començat aquesta fase, aquesta primera fase d'anàlisi? Sí, ja vam, fa dues setmanes es va aprovar en el Parlament Europeu, on el Parlament Europeu ha decidit que jo mateixa sigui la ponent de l'informe d'aquesta comissió. O sigui, aquesta comissió durarà un any, escoltarem a tots els 27 estats membres, escoltarem a tots els sistemes nacionals de salut, als seus professionals sanitaris, a la indústria farmacèutica, als pacients, escoltarem a tothom i també a tots els nivells de les administracions per saber, doncs, allà on vam fallar, on podíem millorar, allà on ho vam fer-ho bé, doncs reforçar-ho per estar preparats, doncs, per futures emergències sanitàries, perquè jo vull recordar que a l'inici de la pandèmia, doncs, tots recordarem, doncs, que Europa no produïa molt del material sanitari i, per tant, el que li interessa a Europa és tenir una autonomia estratègica amb tot el sector salut, amb els productes sanitaris, perquè mai més, quan ens passi una cosa d'aquestes, tinguem que dependre de tercers països i que veiem a l'inici de la pandèmia, doncs, per exemple, els nostres sanitaris que anaven protegits a alguns llocs amb bosses de basura. Això no ho podem permetre. Per tant, aquesta comissió analitzarà allò que podíem millorar, allò que vam fer bé per reforçar-ho, perquè mai més ens torni a passar. I, per tant, el primer gran objectiu és protegir la salut de tots i cada un dels europeus. Deia que vostè n'és la ponent d'aquesta comissió. Quin és el seu paper exacte? Bueno, a mi m'omple de, no, d'orgull, doncs, que el Parlament m'hagi escollit la ponent, que la ponent significa que després d'escoltar absolutament, doncs, a tots els compareixents que durant tot aquest any compareixeran a la comissió, jo hauré de redactar l'informe de conclusions, de consideracions, com ho hem de solucionar-ho, quines són les propostes que hem de fer, doncs, perquè Europa tingui una autonomia estratègica en el sector salut. I això sí, per tant, hauré de negociar amb totes les forces polítiques per arribar a un informe de consens. Jo sempre explico que el Parlament Europeu, doncs, és un Parlament de molt de diàleg, de molt de consens, i per tant faig una crida, no, a totes les forces polítiques que estiguem, no, a l'altura de les circumstàncies i que arribem als acords necessaris que necessitem tots els europeus, doncs, per estar preparats en la protecció de la nostra salut. Des del seu partit creuen que aquesta comissió també és una manera d'accelerar aquesta Unió Europea de la Salut. Què ha de permetre aquesta Unió Europea de la Salut? Així és. Abans de la pandèmia, Europa no tenia competències en salut. Europa, pues, no, tenia, pues, la Unió de la Moneda Única, la Unió dels Mercats, la Unió Financera, la Bancària, però la Unió Europea per la Salut no la teníem. Arriba el Covid i Europa ha demostrat una vegada més que és una història d'èxit, quan millor ho demostra és justament davant de crisis, i en aquest cas d'una crisi, doncs, sanitària, però que alhora és econòmica i social, i hem estat capaços en un temps rècord de no només investigar en una vacuna, sinó que també invertir en, no, la producció d'aquesta vacuna, d'aconseguir una compra centralitzada d'aquesta vacuna i fer una vacunació massiva a tots els europeus. En el mateix moment, en les mateixes setmanes que vostè i a mi i a tots els oients ens estaven vacunant, doncs també estaven vacunant a les persones de les mateixes edats nostres a tots els 27 estats membres. I, per tant, ha estat una gran resposta davant d'aquesta crisi, no? I, per tant, hem vist la necessitat de crear la Unió Europea per la Salut. De la mateixa manera que tenim la Unió Financera o Bancària,
pues, també hoy, la Unió Europea per a la Salut. Per què? Doncs per estar preparats, per poder tenir una única veu, un únic cos en la resposta davant de la salut. Per suposat que el que no pretén Europa és robar cap competència sanitària a cap estat membre, ni molt menys, sinó que el que pretén és coordinar, harmonitzar amb tots els estats membres les respostes davant, no?, dels desafiaments d'emergències sanitàries o pandèmies per poder tenir una resposta igual per tots els europeus. I el gran exemple de que ho hem aconseguit ha estat, doncs, en la resposta de les vacunes Covid. Tots els europeus hem pogut ser vacunats en el mateix moment, sense cap tipus de discriminació ni diferència en temps. I, a més, Europa és la Unió Europea, un dels nostres grans valors és la solidaritat, i tantes vacunes hem inoculat a Europa, tantes vacunes hem exportat a altres països de fora de la Unió Europea que necessitaven de les nostres vacunes. Per tant, podríem dir que durant aquesta època de pandèmia la Unió Europea ha liderat aquest àmbit sanitari d'emergència? Sí, totalment. Realment, no? Hem posat ja els pilars, no?, les primeres pedres, doncs, per aquesta Unió Europea per la Salut. I què hem fet? Doncs no només la plataforma de les vacunes Covid, sinó que hem fet, doncs, un pla europeu contra el càncer, tan importantíssim, on totes les famílies, no?, hem conegut, per desgràcia, de prop el càncer, o on també per primer cop a la història hem creat un fons específic europeu de salut que suposa 10 vegades més el pressupost que abans tenia la salut en diferents fons i en diferents departaments, no? Per tant, tenim molt clar que la salut és una de les grans prioritats dels europeus, i per això, no?, estem creant aquesta Unió Europea per la Salut juntament amb tots els 27 estats membres, al final, doncs, per posar el pacient en el centre de les nostres polítiques i que mai més ens torni a passar el que inicialment vam veure en la pandèmia, no? Doncs que no només a Espanya, sinó en molts altres països, doncs, no teníem ni tan sols, pues, les EPIs, ni respiradors, ni mascaretes, pues, pels nostres professionals sanitaris, ni siquiera per tots els ciutadans. Per tant, Europa s'ha preparat, ha adquirit més autonomia estratègica en el sector salut, i per això hem creat aquesta Unió Europea per la Salut. Continuem parlant de salut, doncs. Ara feia referència a aquest Pla Europeu de Lluita contra el Càncer. Dolors, quins són els principals reptes d'aquest pla? Bueno, el càncer és un gran desafiament per a Europa i per tots i cada un de nosaltres, perquè malauradament, no, vull recordar que cada any es diagnostiquen entre 3 milions i 3 milions i mig de càncers a tota Europa. Malauradament, cada any a Europa moren per càncer 1.300.000 persones, entre ells 2.000 joves, i per tant és un gran repte que Europa, no, vol afrontar. Justament el Partit Popular, quan estàvem en campanya electoral de les europees, ens vam comprometre, no només el Partit Popular espanyol, sinó tot el Partit Popular europeu, ens vam comprometre, encara no coneixíem que vindria el Covid, ja ens vam comprometre a que volíem crear un plan europeu contra el càncer, perquè és un gran repte i un gran desafiament, i hem de donar esperança i suport a totes i cada una de les famílies. I, per tant, hem posat ja en marxa el Pla Europeu contra el Càncer per tots els europeus, on, sobretot, què és el que potenciem? Doncs, sobretot, la prevenció, perquè el 40% dels càncers són prevenibles, i, per tant, hem de treballar amb la promoció de la salut i la prevenció amb hàbits saludables. La segona, molt important, és que si tenim aquest Pla Europeu contra el càncer, tenim la visió des de dalt, des de tota Europa, que és el que està passant, i, per tant, podem millorar en el diagnòstic ràpid de l'enfermetat, perquè tenim més dades. També millorar l'accés dels tractaments del càncer, perquè jo vull dir que a dia d'avui encara a Europa hi ha una diferència entre 9 dies a 1.000 dies en l'accés a tractaments de càncer, independentment d'on has nascut o d'on vius a la Unió Europea, i per tant el que volem és sobretot eliminar aquestes bretxes que hi ha entre països europeus, i el que volem és que tothom tingui prevenció, el diagnòstic més ràpid possible, el millor accés i ràpid, els millors tractaments més innovadors, i sobretot amb investigació i innovació. Nosaltres li diem Made in Europe, no? O sigui, creada a Europa. Torno un altre cop, pues, a l'estratègia, no? Europa ha d'adquirir més estratègia autonòmica en el sector salut, i per tant nosaltres produir, investigar, innovar molt més a Europa, doncs, per poder tenir
més ràpid i millor accés als tractaments per part de tots i cada un dels europeus. I una cosa molt important que hem posat en marxa és un Big Data, no? Un espai europeu de dades, sense, per suposat, protegint, no?, les dades particulars de cadascú, però tindrem un gran espai europeu de dades que sabrem perfectament què és el que està passant amb el càncer a Europa. Sabrem perfectament, doncs, que potser, ara això, no, no sé, ho vaig dir, no és cert, no? Però potser, poso la meva edat, per exemple, potser doncs, dones que tenen 48 anys, que viuen, no?, en certs llocs d'Europa, doncs, tenen més possibilitat, o estem veient que hi ha més possibilitat, doncs, que adquireixin càncer. Què hem de fer? Doncs voldrà dir que podrem millorar la prevenció i podrem millorar el diagnòstic ràpid. Com? Pues fent prevenció, fent proves, és a dir, pues amb aquest sector de la població li farem proves un cop a l'any, com estem fent ara, per exemple, doncs, amb el tema de les mamografies. Però en aquest espai europeu de dades ens donarà molta informació a nivell europeu que ens facilitarà moltíssim la prevenció, el diagnòstic ràpid, la investigació amb nous tractaments i, per tant, l'accés igual i ràpid per tothom en els millors tractaments. Per tant, Europa ha estat decidida a protegir la salut de tots i cada un dels catalans, de la resta espanyols i de la resta dels europeus. Mm-hmm. Per tant, una miqueta aneu enfocats amb la Covid, però no per tenir aquesta pandèmia deixem de banda les altres malalties, no? Perquè durant aquests 2 anys, a vegades, sobretot els malalts de càncer van tenir aquesta sensació, no? Potser... Totalment. És més, el Pla Europeu contra el Càncer diu ben clar que durant tota la pandèmia Covid hem deixat a tota Europa de fer 100 milions de proves de detecció de càncer a retruc del Covid. Per tant, la Unió Europea per la Salut, per què és important? Doncs justament per això. No només per estar preparats per futures emergències sanitàries, pandèmies o epidèmies, sinó perquè les malalties que ja tenim, les malalties rares, les cròniques, les malalties com el càncer, continuem tractant-les, continuem fent prevenció, continuem fent detecció ràpida i no ens passi que durant el Covid 100 milions de proves, que aviat està dit, són 100 milions de pacients, 100 milions de proves s'han fet de forma tardia, o sigui, sí que s'ha fet, però de forma tardia, no? Per tant, això no ho podem permetre. Per això Europa ha tingut clar, doncs, que hem de millorar la resposta de la salut per protegir la salut de tots els europeus i, per tant, doncs, aquesta comissió Covid que s'ha fet, no?, ens servirà per això, així com tots aquests instruments de la Unió Europea per la Salut. Dolors, el que està clar és que parlant de càncer, els principals afectats i el principal impacte és als malalts de càncer i a les seves famílies. Però no sé si teniu calculat una miqueta quin impacte econòmic té aquesta malaltia a nivell europeu. El que primer ens importa no són tant, no?, la despesa, sinó el que primer ens importa és la salut dels ciutadans. I, per tant, aquest Pla Europeu contra el Càncer el que vol és reduir els gaps de desigualtat que hi ha en l'accés dels tractaments per qualsevol europeu. I el segon, si és cert que cada any Europa, tota Europa, inverteix 100.000 milions d'euros anuals en la lluita contra el càncer. I per tant, aquest Pla Europeu contra el Càncer, com que harmonitzarà i harmonitzarà i coordinarà, farà que siguem molt més eficients i molt més ràpids. Però quan el càncer arriba en una família, quan el càncer, per desgràcia, entra en una família, i molts dels que estem, no, ara mateix en aquest programa, doncs, l'hem patit de prop, a la família li suposa una despesa aproximada a Espanya entre 500 i 700 euros mensuals. I, per tant, el Pla Europeu contra el Càncer ja no només toca tota la part sanitària, mèdica i clínica, sinó que, sobretot, el que fa aquest pla, que és una de les grans innovacions, és el suport, donar suport econòmic, social, psicològic, laboral a les famílies. I poso un exemple. No és el mateix viure en un... no és el mateix viure, doncs, en un poble que viure a una de les grans ciutats on hi han els hospitals. Per tant, aquella família que viu a 100-150 quilòmetres, potser, d'un hospital de les grans capitals, doncs, bueno, doncs la família s'ha de traslladar, el combustible està caríssim, no? Hi ha peatges, hi ha pàrquings que pagar, potser el teu familiar estarà en l'hospital durant 15 dies i tu has d'estar allà a l'hospital o potser t'has d'anar a viure a casa d'algun amic que està a la ciutat. Per tant, aquests costos, doncs el Pla Europeu contra el Càncer
donem suport a les famílies. Però també quan un malalt de càncer pues, no, rehabilita, es cura, que és el millor que, no, que ens pot passar, pues, a vegades té el problema de que si vol adquirir, per exemple, una hipoteca, un seguro, pues, a vegades els hi posen problemes perquè ha estat un malalt de càncer. I aquest pla europeu contra el càncer el que posa és el dret a l'oblit, que un cop tu t'has refet d'aquell càncer, pues, que ningú, no, que no consti, no, per dir-ho manera, per aquestes mesures d'incorporació doncs, en el món laboral, d'adquirir un seguro de vida, d'adquirir un seguro hipotecari, que no consti pues, que tu has tingut un càncer, perquè a vegades és un impediment per adquirir altres coses com pot ser un seguro. Per tant, tot aquest suport, tant econòmic, social, com amb mesures laborals, amb mesures fiscals, està el pla europeu. I, per tant, aquest pla europeu és realment no, un gran pla perquè no només dona esperança a tota la part sanitària, sinó que sobretot també dona no, molta ajuda als pacients i als familiars i als cuidadors del pacient de càncer. I, per tant, ens sentim molt contents no, d'aquest gran avanç que ha fet aquest pla europeu contra el càncer, perquè al final hem posat en el centre no, d'aquest pla europeu en el pacient i els seus familiars. També relacionat amb la salut, hi ha un altre tema a destacar i que també en volem parlar avui aquí al Tots Som Europa, és aquesta batalla que finalment heu guanyat no, per tal de no qualificar el consum moderat i responsable de vi, cava i cervesa com a perjudicial per la salut. Què implica això? Sí, bueno, quan estàvem redactant el Pla Europeu contra el Càncer, pues, es volia equiparar el consum abusiu de l'alcohol, que és perjudicial per la salut, amb el consum responsable i moderat doncs, del vi i del cava o de la cervesa. No? I, per tant, cal lluitar contra el càncer? Sí. Cal posar tots els recursos disponibles per fer-ho? Sí, per suposat. I cal fomentar i promocionar polítiques saludables? Sí. Però tampoc no hem de criminalitzar no? el consum moderat i responsable del vi i del cava, que forma part de la dieta mediterrània. Una dieta mediterrània que ha estat declarada patrimoni material i cultural de la humanitat. Justament per què? Pues, bueno, perquè està tot equilibrat dins d'aquesta dieta mediterrània i que la dieta mediterrània, doncs, no, al final hem vist no, com Espanya és un dels grans països amb més esperança de vida. Per tant, vam distingir el que és consum abusiu de l'alcohol, que sí que és perjudicial, amb el consum moderat no? del vi, pues, que està dins d'aquesta dieta mediterrània. I, per tant, el que no volíem és que es criminalitzés i que s'equiparés pues, el consum moderat del vi amb el tabac. I, per tant, si es hagués deixat com estava, hagués suposat que les botelles de vi i de cava no? de molts productes, justament, no? de Catalunya, pues, portessin una etiqueta com la del tabac, cosa que el consum moderat ha estat dins de la dieta mediterrània. No? Això ho vam defensar-ho, vam guanyar-ho i, per tant, doncs, ha quedat que sí que el consum abusiu de l'alcohol és perjudicial per la salut, per suposat, i que el consum moderat i responsable i que hem d'ajudar totes les generacions doncs, a que hi hagi aquest consum moderat i responsable del vi forma part no? d'aquesta herència no? que tenim amb la dieta mediterrània. Per tant, com deies, ara no veurem una etiqueta en aquests productes, no? Una etiqueta advertint de que és perjudicial. No, el que sí que ja tenim a Espanya i fem bé, i ho ha fet des de sempre, s'ha fet des del propi sector vitivinícola, pues aquest, no, aquesta crida al consum moderat i responsable. I jo sí que vull dir doncs, que Espanya és un gran país no, en aquesta cultura d'aquest doncs, consum moderat i responsable. Doncs perquè ja tenim no, aquesta tradició i aquesta herència no, d'aquesta gran dieta mediterrània, no, on, mm-hmm. bueno, on consumim tot no, amb moderació i equilibrat i de forma saludable. Mm-hmm. Dolors, com a norma general, a nivell europeu, aquest consum de vi, de cava i de cervesa s'acostuma a fer de manera responsable o més aviat de manera perjudicial, abusiva per la salut? Bueno, el que hem de fer des d'Europa i, per tant, també des de cada un dels nostres països és potenciar grans campanyes de promoció de salut, de prevenció, d'hàbits saludables, de promoció de la nostra dieta mediterrània, i torno a repetir-ho perquè és molt important, i que dins d'aquesta dieta mediterrània doncs hi ha no, aquest equilibri no, amb tots els productes que hem de consumir no, per tenir doncs, una dieta saludable. I, per tant, hem de continuar
potenciant el que venim fent des de fa molts anys, tant des de les administracions, jo mateixa he estat ministra de Sanitat, com des dels propis sectors productius agroalimentaris espanyols, doncs, que sempre no, han potenciat i han promogut doncs, aquest consum moderat i responsable. I penso que Espanya és un país doncs, a seguir per altres països europeus, que potser no tenen tan no, integrada no, i tan interioritzada aquesta dieta mediterrània. Per tant, en el Pla Europeu contra el càncer també s'ha posat que la dieta mediterrània és una de les grans dietes més saludables del món, que per això és patrimoni mundial de la humanitat, no? I que altres països de la Unió Europea pues, agafin no? aquest bon llinatge no? que deixa la dieta mediterrània. Mm-hmm. Avui hem dedicat aquest programa sobretot a la sanitat, però abans d'acabar, Dolors, no voldríem passar per alt un tema, no té res a veure amb la salut, però sí que des del Partit Popular proposeu que l'organització S'ha Acabat rebi el Premi Ciutadà Europeu 2022. Per què voleu que sigui aquesta organització? Bueno, primer que tot, aquest any 2022 és l'any de la joventut, l'any europeu de la joventut. I aquest any el Premi Ciutadà Europeu doncs, va dirigit sobretot, és un premi dirigit sobretot doncs, a la joventut. Jo soc una catalana ferma defensora dels valors europeus, soc una gran europeista i, per tant, doncs, defenso no? doncs, la convivència, el respecte i, sobretot, la llibertat. I, per tant, conec no? molt bé la gran feina i la gran tasca que fan a les universitats els joves, no? perquè és una organització jove S'Ha Acabat, que cada dia defensen els drets dels estudiants, el seu dret a defensar doncs, les seves idees en llibertat davant l'adoctrinament o el pensament únic, i aquests no, són uns grans, no, fan una gran defensa de la universitat com un espai de concòrdia, tolerància i llibertat. I per tant són uns grans defensors en definitiva, perquè defensant tot això vol dir que defensen els valors europeus, i com que el Premi Ciutadà d'Europa és sempre doncs, per organitzacions o persones que defensen els valors europeus, doncs què millor que S'Ha Acabat, que defensen cada dia les nostres universitats els valors europeus. Quan sabrem qui rep aquest premi? A setembre-octubre, ho sabrem a setembre-octubre, encara no se sap a quin ple exactament, però entre setembre i octubre sabrem qui ha guanyat el premi. Doncs estarem pendents d'aquesta decisió. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i per posar-nos llum, no? per parlar d'aquestes mesures, en aquest cas avui a nivell sanitari, que sovint són desconegudes per la majoria dels ciutadans. Totalment, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies i amb tots vostès ens retrobem en un proper Tots Som Europa.